Marcos Soler, no? El coneixeu tots, és catedràtic, no? Doctor, doctor en física i membre del Departament d'Astronomia i Astrofísica de la Facultat de Física de la Universitat de València. Actualment és monitor, com es diu, monitor de l'aula de l'astronomia, també de la Facultat de Física del Departament d'Astronomia. Ell és autor de molts articles, és també l'autor d'un blog molt interessant que es diu Pols d'Estels, que costa molta feina, però té una qualitat científica i un nivell altíssim, que us recomano que el mireu. També està involucrat en temes de, bueno, els que veu així, la contaminació contra la contaminació lumínica. Des de fa un any és el president de l'Associació contra la Contaminació Lumínica CELFOS, no sé si la coneixeu. I bueno, també està posat ahí en socis. I ell, pues, el tema seu, la seva obsessió és la lluita contra l'excés d'il·luminació que ens afecta als éssers humans, a la biodiversitat, i que anda, pues, no ens deixa contemplar la meravella del cel nocturn que tenim ahí. O sigui que, bueno, ell ens explicarà ara quin és el paper que treballs que estan fent i quines són les conseqüències per l'organisme, per la biologia, d'aquest excés de contaminació lumínica. I a mi mos indicarà també quins treballs estem fent ara per la Comunitat Valenciana, que aneu fent estudis de... Si volem això, això després, la part final. Però pots que t'apaguem un poquet la llum? Sí, tota la part de la llum. Mira, que també és una aixina. Posa això? Ho deixem aixina? Sí. Moltes gràcies per convidar-me a parlar un poc de contaminació lumínica. Ja he vingut aquí a parlar de contaminació lumínica moltes vegades i normalment quan parlem de contaminació lumínica en públics generals el que fem és parlar del que interessa la gent. Evidentment la majoria de la gent no són astrònoms, ni professionals ni aficionats, i per tant de la part astronòmica parlem molt poc. Parlem més de la salut, del medi ambient, que això pot interessar més a la gent. En aquest cas tampoc vas a parlar exactament dels efectes sobre l'astronomia, no és un poquet al principi, sinó el problema de l'astronomia com a part cultural de la societat humana, de la cultura de l'astronomia en la societat, com a través de la contaminació lumínica hem perdut referents culturals. I què és el que fem d'això? Bé, la xerrada la vaig fer en unes jornades que feien en la Sierra de Guadarrama, a Madrid, i per tant els textos estaran en castellà, però bé, jo parlo en valencià i voleu, espero si vegeu alguna cosa que t'equadra, però bé, és perquè és la conferència que vaig fer allí, un poquet allargada, amb algunes coses noves que parlarem després. Primer de tot, ací veieu una fotografia del meu company Ángel Morales de Ribarroja, això del parc del Túria, la part negra, això és Ribarroja, l'església de Ribarroja, i el cel totalment perdut, algunes estrelles per ací, però el cel totalment perdut en direcció cap a València. És a dir, això és sense estrelles al cel. L'havien perdut a part cultural per damunt de l'horitzó. Això és zona metropolitana de València. No és València, en València parlen molt, però és la zona metropolitana de València. Bé, en canvi tenim això, una fotografia de Joan Magullón, del Parc Nacional d'Aigües Torces i de Sant Maurici, una zona encara en un cel molt bo, en direcció cap al cenit, es veia la Via Làctea i tot això, però allà al fons es veuen llums de ciutats llunyanes, com poden ser Toulouse o Lleida, fonamentalment, o Balaguer, etc. Aquesta zona actualment s'estan treballant per veure si és en un futur reserva Starlight, que estan treballant la gent del Montsec. Bé, això és el que voldríem tots, tindre un cel d'aquesta manera. I així posar els telescopis, anar a veure el cel, que això ho ha tingut la humanitat durant molt de temps. Però realment, tenint la contaminació lumínica, com han dit abans, la contaminació lumínica com un excés de llum artificial nocturna produïda més o menys des de fa 100 anys, des que Edison va inventar la bombeta elèctrica. Aleshores,
tenen uns efectes, com vegeu, fonamentalment ecològics, el que jo diia abans, que interferencien els organismes vius i a la salut humana, però el que ja m'interessa és sobretot els efectes culturals, estètics, psicològics, de l'efecte de la contaminació lumínica sobre l'astronomia. Bé, quan, què passa, quin és l'efecte, com es produeix la contaminació lumínica? La contaminació lumínica, molta gent pensa que són fotons, i els fotons no fan mal, perquè és més llum, l'apagues, però els fotons són partícules en energia que si no la regulem i se'n va cap al cel, doncs produeixen efectes que ara veurem. Perquè aquests fotons escapen cap al cel, reboten sobre les partícules que hi ha en el cel, siguen molècules, siguen partícules de pols, i aleshores fa que el cel sigui més brillant que les pròpies estrelles. I aleshores, com veieu, això seria un cel que podríem tindre, per exemple, en els Los Olmos, en la magnitud per segon d'arc al quadrat 22, i magnitud visual un 6, aproximadament, però si comencem a posar làmpades com aquestes, que emeten llum cap al cel, anem perdent estrelles, perquè aquesta llum se'n va cap al cel, rebota i torna cap avall. Si rebota cap avall, al final perdem el cel i ens quedem en un cel desaparegut en què només queda Sirius, dues tres estrelles d'Orió i res més. I magnitud per baix de 3. Això és el que perdem. Perdem la visió de les estrelles i podem veure molt poques estrelles. Molt bé, això respecte a la visió de les estrelles. Però també, des de fa poc, també és important veure que el color de la llum que posem al cel és important. Fins fa poc només hi havia un tipus de llum, que era el sodi, i aquest aspecte no s'estudia molt, però des de la revolució de les làmpades LED, que són els llums més blancs i els llums no tan blancs, el color també cal veure. Això és una explicació molt ràpida per què és important tenir en compte el color. Vale, si tenim una persona sí, que està a migdia veient la llum del sol, els colors que veu en tot la llum del sol, com sabeu, està composada per tots els colors, i sabem que el primer color, la primera longitud d'ona que es dispersa és la longitud d'ona més energètica, la longitud d'ona més curta. Aleshores, què és el blau? Aleshores, el blau es dispersa més ràpidament a través de la llei de Rayleigh, el molt partit per lambda 4, molt dispersa ràpidament, i per això el cel és blau. A la posta de sol, com estem per ací, resulta que el blau es dispersa més, però com que la llum ve tangencialment, aleshores el blau ja s'ha dispersat, el verd es dispersa, el groc també, i al final només arriba a l'observador, a la posta de sol, realment els rajos rojos del sol. I per això les postes de sol són roges. Això també passa, per exemple, un eclipse de lluna, l'eclipse de lluna, per exemple, d'any passat, quan la llum del sol passa a través de l'atmosfera terrestre, quan arriba la lluna només arriba el color roig. És a dir, això passa de dia, però hem de ser conscients que si posem una llum que intenta emular la llum del sol, és que posem una llum, volem veure els colors com el cop de dia, però posar una llum molt blanca, doncs passarà el mateix efecte. És a dir, el blau i la llum es dispersarà igual, perquè la llei de Rayleigh és independent de si és de dia o de nit, i la font luminosa. Només té que veure el color. Això passa, per tant, que a gran distància, que ve la llum horitzontal, fonamentalment, en aquest cas està una imatge de fa anys, que només veia llum de sodi, la llum es pot dispersar a gran distància i s'absorbeixen, se dispersen alguns colors, però al final arriben els colors més càlids cap a tu. És a dir, que això ha canviat, ara València seria molt més blanca, seria així més, i les ciutats també més lluny, més blanques. Bé, tot això, aquesta llum que ens arriba, ja estem en la part nocturna, ens arriba perquè tenim làmpades que la majoria no estan apantallades i la meitat de la llum se'n va cap al cel, que és la que et molesta, la que contamina on estàs tu localment, però la llum horitzontal, el flux horitzontal enlluernant, és el que t'arriba i arriba a grans distàncies. Val,
Esta és la que ens va molestar, pel que vaig contar després, perquè esta és local, podríem dir, encara que també reflexa i va a totes altres costats, però esta la que s'escampa per totes les bandes. Bé, això que veiem ara resulta que estem veient-ho ara, però què passa fa 100 anys? Fa 100 anys el problema és que no teníem fotografies, teníem molt poques nocturnes, aleshores jo he estat buscant per allí, per internet, a veure si hi havia algunes imatges nocturnes que podrien donar-nos una idea de què veien els nostres avantpassats fa 100 anys. Bé, pot ser que algunes estiguin més exagerades, però almenys passaven coses d'estes. Veure cometes al mig de París. És el cometa Donati, vist en 1858, en París. Les ciutats no estaven tan il·luminades com ara. Així es veu, per exemple, és damunt la Conciergerie, a costat del Sena, o damunt de Notre-Dame. Esta agulla no és de, ara ja no existeix, però esta no. Per algú pensa que esta agulla és gòtica, no. Esta es va posar en 1844, quan la reforma de l'arquitecte, com me'n recordo, com és Violet de Duc, una gran reforma que feren a la meitat del segle XIX, i li posaren esta agulla. Esta agulla que està feta de plom, per això quan es va haver l'incendi es veia de color taronja, era perquè el plom estava fondent-se, no és que estava posta de sol, sinó era la fusió del plom de l'agulla. Bé, a part d'això, fixeu-vos que per les nits es podien veure els cometes. El nivell és un cometa, és la mateixa cometa, clarament, i les ciutats no estaven pràcticament il·luminades. Bé, algú podria dir, això és fer-li una recreació, però n'he trobat altres que donen idea millor del que podria passar. Per exemple, aquesta d'ací, el cometa Halley, es va veure del centre de les ciutats, com demostra aquesta portada d'una revista de París, que es veu la gent damunt dels teulats mirant el cometa Halley. A València es va veure molt mal perquè va haver molta pluja, va haver una setmana plovent, és el que passa de baix per la bona setmana, i de València a ciutat no es va veure massa. Però en París sí. I aquesta m'agrada perquè aquesta sí que és fotografia. I es veu el dia 20 de maig, això seria abans de pas per prop de la Terra, quan ja va passar, que es veu així el cometa Halley, les estrelles, a mig de Nova York. Serien les primeres bombetes d'Edison, en 1910, però fixeu-vos, això sembla ser una fotografia, una cosa molt important. Tu pots veure aquesta làmpara i pots veure el que hi ha darrere. Això ara no es pot fer. Ara normalment, si tu veies una bola darrere, tu no pots veure res. És a dir, això no és enlluernant. És a dir, aquests llums són de molt poca potència. I per tant, no fer desaparèixer el cel. Bé. He trobat un quadre preciós de 1881, això és abans de l'invenció de la bombeta elèctrica. Així les làmpares són de gas. És un quadre de John Hutchison Grishow, no coneixia, però me l'he trobat, en què es veu també una escena molt interessant parlant de la contaminació lumínica que hi havia en aquella època. Làmpares de gas, el mateix efecte que us he contat abans, darrere aquesta làmpara es veu perfectament d'aquesta casa, és un quadre, i molta gent pel carrer. És a dir, la gent que va pel carrer té molt poc nivell d'il·luminació. Molt poc. I a més d'ací, estava en lluna plena. Això és important perquè en algunes ordenances municipals, alguns contractes que es feien en empreses d'il·luminació, en aquella època, de gas i coses d'estes, hi havia una persona que encendia la llum i tot d'aquestes paraules, hi havia contractes, per exemple, la ciutat de Vitoria, que és el que tinc més conegut més, en la ciutat de Vitoria, el contracte d'il·luminació especificava que una setmana de la lluna plena no s'encenien les llums. S'estalviava. Aquesta, per tant, això no quadraria perquè hi ha lluna plena i està encenent la llum. Perquè la lluna plena sobrava per anar per cap. D'acord? És a dir, que és
una escena que el pintor no el veu estranya, que és normal, la llum que hi havia, no era precís tanta llum. Molt bé. I què ha passat, actualment? Doncs, bueno, bé, què passa? És que en aquestes condicions, en les ciutats es podia observar. Els grans observatoris nacionals estaven en les ciutats. Podem pensar en els observatoris de Madrid, o l'observatori de Greenwich, o l'observatori de París, el nostre observatori de la Universitat de València de 1909, està en les Cribanyes, i allí se ven observacions, evidentment no ven galàxies, però fent observacions. Bé, què ha passat des d'aleshores? Doncs ha passat justament que aquests observatoris, grans observatoris, que han costat molts diners i que van començar, per exemple, l'Observatori Nacional, els únics astrònoms en Espanya eren des de l'Observatori Nacional i observaven des d'allí. Doncs, així tinc l'Observatori Nacional, si han guanyat, però que això ara és un museu. Així està la reconstrucció del telescopi de Herschel. És el que jo anomeno aquest apartat com l'apertura dels grans observatoris. I això ja té a veure amb l'apertura cultural dels grans observatoris i la cosa que no podem quantificar és la pèrdua de vocacions astronòmiques o científiques de gent que podia arrimar-se a això, observar, i que ara pues no pot. Si no veu gran documental, pues no pot veure el cel. Aleshores, aquest observatori, que és de finals del segle XVIII, feia grans... va arribar a estar a l'avantguarda de l'observació astronòmica, perquè va contactar amb Herschel, que era el gran descobridor d'Urà i el gran constructor de telescopis, i van comprar un telescopi. La putada, va dir, va ser que en 1808, en la invasió napoleònica, els francesos entraren i descarregaren el telescopi i només queda original en l'espill de 60 centímetres, 60-80 centímetres, que es pot observar. I això és una recreació que han fet fa poquet i és impressionant de veure. No? Algú pensa que els telescopis de Herschel necessitaven una cúpula, etc. No, este Herschel era un telescopi que estava a l'aire lliure. Està fet igual que els vaixells estan a l'aire lliure. Les fustes són fusta de vaixell, igual que un vaixell que té un pal i tu el poses en el port i plou, no passa res, i si el telescopi, si plovia, tampoc passava res. Estava protegit, però bueno, estava preparat per a que la fusta fos avançada. Aleshores, no és que tinguin una cúpula, que això és un invent posterior. Bé, com sabeu, així ja no s'observa. L'observatori no s'observa, que és per tant l'Observatori Nacional, ara està en Cadal Alto, i des d'allí un telescopi, però bé, és un museu. El que passa en altres museus, la majoria d'observatoris, grans observatoris, per exemple, de Barcelona, l'Observatori Fabra, que està així, i diu, bueno, per què fem un observatori així damunt de la ciutat? És que la ciutat abans no estava ahí, estava molt més allà. Quan feien l'eixample, la ciutat estava allà més indicada. Bé, l'Observatori Fabra és un observatori privat d'aquesta Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. Si algú passeja per Barcelona per les Rambles, al principi, on està el poliorama, el teatre d'alt, estan les oficines de l'Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. Si entra allí, veurà aquesta puja, i allí és el que donava, per exemple, aquesta Acadèmia de Ciències privada, és el que donava l'hora a Barcelona, a partir del port i tot això, i va construir aquest observatori. Bé, aquest observatori actualment tampoc funciona. He parlat amb la gent d'allí, però allí fan un poquet de sismologia, astronomia, però allí no s'observa, i fan, això sí, fan sopars en estiu, a veure Barcelona, i bastant el telescopi un poquet, però és lúdic, bàsicament. Actualment utilitzen el telescopi Fabra, tenen un acord amb el ROA, Real Observatori de la Marina, el ROA és el de la Marina, de veritat, sí, de San Fernando, i fan observacions conjuntes entre estos i la Marina. I tenen l'observatori Montsec, i tenen un telescopi, i observen a distància en el Montsec. Bé, qui va ser el director d'aquest observatori?
Pues, aquest astrònom és Josep Comas i Solà. És un gran observador que ha observat des de Fabra, des de l'Observatori Fabra, més com va ser el director, i va descobrir 11 asteroides, nombroses cometes, l'atmosfera de Tità, a ull nu, perquè va veure, tenia molt bona vista això, sí, perquè va veure el disc de Tità i va descobrir que l'enfosquiment al llim, indicador de que tenia atmosfera. I fins i tot va veure detalls en els satèl·lits de Júpiter. Això tenia molt bona vista. Això, des de l'observatori i des del seu observatori privat en Villaurània, que tenia un telescopi i feia coses. És a dir, este era molt volgut a Barcelona i quan va morir el 1937 li van fer un homenatge bestial en el seu xoc de remenys. O sigui que era molt popular. Perquè, a part d'això, va escriure 600 articles de divulgació a La Vanguardia, va lluitar també contra les pseudociències, en aquella època contra l'espiritisme i tot això. Si un dia voleu que ho parli algú, us recomano que convideu una volta a Pedro Ruiz, no sé si ha vingut a volta així, jo li puc dir que vinga, i us parli de Josep Comas i Solà o d'altres divulgadors que Pedro Ruiz és historiador de la ciència i s'ha especialitzat en astronomia del segle XIX i del segle XX. I coneix molt bé el cas de Josep Comas i Solà i d'un divulgador que a mi no coneixeu, que dels anys 50, que en la premsa valenciana que diuen Pigmalión i que feia divulgació d'astronomia en la premsa valenciana. Si voleu, un dia parlem amb ell, que m'ho fin que no parli de tot això. Això, volia dir-ho, això ho tinc apuntat. Bé, com veieu, a Barcelona es podia treballar, es podia fer astronomia, però això ha passat també en el nostre observatori, que ara s'han plascó venyet, i diu, per què volem un observatori ahir? Per ahir es podien fer coses. Actualment, com ja sabeu, doncs, els nostres observatoris estan en Ares de los Olmos, a 100 km de distància. I això és un museu. Els observatoris que hem vist abans són museus. És a dir, una instal·lació científica de primer ordre s'ha convertit en un museu. I això per mi és una pèrdua cultural important. Evidentment, menys mal que no l'han tirat a terra, però és un museu. Bé, però això no passa només a Espanya. Evidentment, això és mundial. Perquè aquí tenim el Greenwich Observatory, l'observatori real, el més important de Gran Bretanya, en el que el seu director està nomenat per la reina, o el rei, és l'astrònom real, el primer, el que cobra més i tot això. Però bé, si aneu a Londres no vos deixeu mai de visitar això, perquè és impressionant. Així per on passa el meridià de Greenwich. Ara realment passa una mica de 100 metres més que allà, però així per on passa. Però hi val la pena visitar-lo. Així està la bola, està famosa. Aquesta bola a la una, crec que és a la una del migdia, puja i la deixem caure, es baixeix, posen els rellotges a la senyora. Els cronòmetres marins es posen en hora mitja bola, quan deixen del port. Bé, evidentment, així tampoc es fa astronomia. En l'any 1947, els telescopis que hi havia així, els més importants, passaren a un castell en les afores, lluny de Londres, que es diu Hermonceau, però allà tampoc va aguantar molt de temps. I al final, el telescopi més important, que era William Herschel, se l'enviaren a Canàries, i està en Canàries, i realment les instal·lacions de l'Observatori Real passaren a la Universitat de Cambridge. És a dir, això continua sent un museu. És un museu molt important, molt interessant. És la base, la sala que estan totes cronòmetres marins per a calcular la latitud. Com recomano que llegi el llibre de la latitud de Dava Sobel i explica tot el rellotge que hi ha allà per a què serveixen. Jo com a general no havia llegit el llibre, no ho sabia, però ara tornen un dia d'estos. El que a mi em sap més greu dels observatoris que hem quedat com a museu és Mount Wilson. Els altres ens sap molt mal, evidentment, però aquest temps hauria estat protegit com a referent mundial de l'astronomia. Mount Wilson, en Califòrnia,
en el seu moment, als anys 20, va ser el telescopi més gran del món, amb un espill de 2,5 metres, perdó, o sigui, 100 polzades. És el telescopi del telescopi Hubble. Per què és tan important? Perquè és des del qual observaren les galàxies i calcular... I Edwin Hubble i el seu ajudant Humason observaren les galàxies i calcularen l'expansió de l'univers. Com vas dir? L'expansió de l'univers es va calcular, es va observar les galàxies que van determinar, l'observació de les galàxies que van determinar l'expansió de l'univers va ser en aquest telescopi. Aquest telescopi és, va molt bé, però actualment és, com ha dit, això és un museu. Per què? Mireu, Los Angeles, això està prop de Los Angeles, no he trobat una imatge millor, la mobile, però sí, diu que això és l'observació de Sir Mount Wilson de Los Angeles, en 1910, i aquella de baix és la vista de Los Angeles en, actualment. És a dir, la ciutat arriba ja als peus de la muntanya. Evidentment, ja no es pot fer res. Així encara es veia el cel, i així el cel ha desaparegut totalment. Bé, aquests números estan molt bé perquè l'any 2004 van publicar uns articles sobre la contaminació lumínica, aquesta sí que tenim dades, del Mount Wilson, i com ha anat variant al llarg dels anys. Com posa així, des de 1930-32, fins a l'actualitat són dades reals, aquestes en l'observatori, i l'altre són extrapolades. Així té el cel, perquè ens fem una idea, en Aras de los Olmos tindrà magnitud visual, en les nits bones, doncs 21,5 i 21,7, i podem comparar. Val? En 1900, així, hi ha moltes dades, però anem a agafar una només, en 1900, Mount Wilson, així, tenia un cel de 21,9, o sigui, 22. O sigui, molt millor que Aras, el que fa l'ambre i tot. O sigui, pràcticament 22. Quan va anar passant la ciutat de Los Angeles, que era cada volta més gran, això va anar baixant la lluminositat, això són extrapolades, però a partir de 1930, és a dir, quan descobriren l'expansió de l'univers aproximadament, ja era de 21,6, és a dir, una cosa equivalent a Aras. Però això no s'anava degradant. En 1940 ja era de 21, pràcticament, 1950 20,8, 60, 20,3, 70, 10,9, fins que arriba als 2000 i és de 9,28. I ara serà molt pitjor. És a dir, el cel s'ha perdut. Ara ja, segur que està ja volant del llibre. És a dir, això, doncs, més o menys el cel serà com el que he ensenyat al principi de la zona metropolitana de València. Què fa això? Doncs que sigui un altre museu. Però, per què ho gasten això? Però he estat llegint que realment este telescopi ara el gasta visual, en visual. I posat un ocular i tu tens un telescopi de 2,5 metres observant en visual. Però és ell, Saturn, així de gran. Però és un telescopi visual, perquè no podem fer altra cosa. Les visites, però, són visites en el gran telescopi Hooker i fas això. Bé, és una llàstima saber d'on ho protegi, però bueno, si s'ha costat la gran ciutat, doncs passa. El mateix hi ha passat a Mont Palomar, a tots els telescopis de Califòrnia, que ja no s'utilitzen per investigació. Heu sentit algun article, alguna investigació que s'han fet en els telescopis? Doncs cap. Ara els telescopis cada volta han de fugir a llocs més llunyans. Hawaii, Xile, Canàries, Antàrtida, i l'espai. Bé, tot això està relacionat, però on ens podem situar que no hi ha tanta contaminació lumínica? Bé, jo que et dic això, doncs, faig mesures locals amb el cotxe o des de distints llocs, però hi ha gent que ho fa global, utilitzant dades de distints satèl·lites, de satèl·lits, el BIRS, així, aquesta pàgina la podeu gastar, que es diu lightpollutionmap.info, i és el que vaig entrar ara. Esta
sí? Ara sí que podem anar i veure coses molt curioses. Pots divertir-te o pots plorar, o sigui. Per exemple, anem a veure... Això està fet a través de dades de satèl·lit. Evidentment, no s'ha anat mesurant en cada punt, encara que hi ha una opció que posa este QM, on posa, si un l'activa, i se'n punta esprei, i són mesures puntuals que s'han utilitzat també. Però està fet a partir de satèl·lits calibrat amb dades de preses per la Complutense de Madrid i dades del Montsec. I precisament, encara que no se diu, però aquestes dades, aquestes persones que han fet que han donat les dades per fer la calibració no apareixen en l'article. En cap moment s'anomena, però sabem. Bé, si anem així, és on estem nosaltres, la gràcia està d'ací, és que pots punxar i deixar un mapa i te diu les dades que el mapa te donaria, perquè com està calibrat no són colorets, aquests números tenen dades. Per exemple, en el centre de València, la 757. Si suposem que pobre la Via Làctea necessitem penyes ja una magnitud com a mínim de 21, és una aproximació, per veure la Via Làctea, on hem d'anar? Així no, així per exemple, així ja podríem veure la Via Làctea, més enllà de... la zona de l'Oliguilla, Casinos, que ja la Via Làctea es veu. Però si anem cap allà, cada volta tenim un cel millor, un cel molt bo. Com veieu, això. Bé, aquesta zona de Cuenca, la serrania de Cuenca és molt bona, perquè té 21,9. Sí, hi ha llocs molt curiosos, per a veure llocs en concrets, a mi m'agrada explicar això. Així tenim Corea del Nord i Corea del Sud. Corea del Nord només hi ha llum en la capital, i si m'ho he llegit, que venia en cas de llum. Però no és perquè el dictador sigui tan dictador que diu ara vos foteu i no pots llum. No, és que la carestia és tan gran que fins i tot la capital de vegades té pagons i no arriba a l'esmena. És a dir, aquesta zona és ideal per a fer astronomia. Corea del Nord podria fer astroturisme perfectament en qualsevol lloc, però, clar, no sé lloc massa poc a viure. I, clar, jo sempre ho poso en comparació amb això. Això és la situació del superhipercapitalisme, l'intent que està tot il·luminat. Corea del Sud és una bestia d'il·luminació. Tot està il·luminat. I després, si mireu, Corea del Sud acaba així, però així n'hi ha unes zones roges molt brillants dins de la mar. Sabeu això el que és? Això és la flota de pesca de calamar, que posen uns focos immensos que tenen cap a la llum perquè pugen els pobles bitxets i caçar-los. Mireu tot el que ocupa entre Corea i Japó. Té molt pesca. Si... bé, si anem a... si anem a Xile, estem així a Xile, Xile també té... Per què he posat així? Perquè justament així tenim en aquesta zona l'observatori de... Això és la silla.
és un santuari d'arcilla. És dels més antics que hi ha en Xile. Pues, m'interessa perquè vaig a parlar un poc d'ella. Així està la carretera interamericana, l'autopista que passa des dels Estats Units fins a Xile, i passa justament a 20 quilòmetres, però si se'ls ha fet així, doncs són 50 quilòmetres de la carretera. Molt bé, aleshores, si no falta de tornar a dir això, perquè ara estem en Xile. Però què passa en els jocs nous, perquè hem parlat dels antics, que eren museus, però ara anem a veure els grans observatoris. Bé, en Xile, que és el lloc on ara es concentra el 30% de l'astronomia òptica i de l'astronòmica mundial, està en Xile, i esperen que els pròxims anys arribi fins al 70%, perquè ahí hi ha dos o tres grans telescopis, com el telescopi de 35 metres i tots dos que posaran també per ací. Són els grans observatoris. Així està Alma, així està les campanes, la silla que hem vist abans, la Serena, tot això, aquesta zona d'ací, correspon a això. Això és quan es van instal·lar, bueno, això és fa uns 20 anys, i això són les zones il·luminades, això és on està Alma, està a punt d'ací, això és Atacama, això és la zona de Santiago de Xile, i està la zona de, correspon a això de la Serena, d'ací, on està l'observatori de aquests punts d'ací, que a vegades no es veuen, són els observatoris. És a dir, ací hi ha contaminació lumínica. Està la ventiga, perdó, i està la nova. Això correspon a això. És a dir, podem anar al mapa mundial i veure-ho millor, que hem vist abans, o podem continuar. Bé, durant aquests 20 anys, la contaminació lumínica, la població de Xile ha augmentat, la riquesa ha augmentat i, per tant, les ciutats s'han fet més grans i la contaminació lumínica ha augmentat. Evidentment, això són molts diners. Val? Xile no està per tirar diners i perquè els astrònoms se'n vagin i se'n vagin a Austràlia o se'n vagin on sigui. I per tant, des dels anys 90 tenen regulacions contra la contaminació lumínica, però resulta que les regulacions s'han quedat antigues. Això és com es veia, això des de la silla, per això he ensenyat abans la silla, mirant cap a l'oest, i les llums de la carretera interamericana, cap als anys 90. Això és actualment. Perquè això són llums d'interseccions o llums de zones de peatge. Aleshores, són lluminàries bestials. Aleshores, ha fet falta que feien una altra regulació. En els anys 90 era molt poca regulació, ara van fer els anys 2000 una nova regulació i a l'avinguda dels LEDs, que ho ha destrossat tot, resulta que han hagut de fer una nova regulació ja en què s'inclou els efectes de la llum blanca. Com veieu, aquesta és la Serena, que també està a prop d'allí, on es veu perfectament en l'horitzó que hi ha llums. Això són també les llums de la carretera interamericana i està la ciutat de la Serena, que està per la costa, que és sobre ací, Vallemar i Copiapó. Evidentment, si mires cap al cènit, es veu la Via Làctea, però en aquesta amenaça que va pujant de llum més i més i més. I això són llocs protegits, recordeu, no és que ho poso el telescopi allí i és... I amb el govern de Xile a favor. Però així en tot, este monstre va augmentant i augmentant. Bé, aquesta m'ha fet gràcia perquè això és de fa dos dies que acaben de provar una nova llei de contaminació lumínica en el Mercurio de Antofagasta, això de Xile, i fa dos dies aprovarem la nova llei de contaminació lumínica del nord de Xile, que ja intentarà parar tota aquesta barbaritat de llums i tindrà en compte la llum dels LEDs. Veurem si això ho podem parar, esperem que sí. Bé, en Austràlia què passa? En Austràlia estan passant coses semblants. El gran telescopi d'Austràlia és el Sydney Spring Observatory, que està
si mires el mapa d'Austràlia, dic, això ha d'estar prop, està allà, perduda allà, a 300 quilòmetres de Sydney, cap a l'interior, i té un cel preciós, però en l'horitzó es veuen llums. Que ha trobat aquesta imatge impressionant, on es veu perfectament que l'any 1986 n'hi ha 2-4 punters per ací, i que el 2014 els punters seran més grans, i el 2018 ja... Així, l'efecte no és només de les ciutats, que fixeu-vos ací, són ciutats que estan, ara veurem el mapa, a més de 100 quilòmetres, més de 130 quilòmetres, sinó les mines, mines de carbó, que estan il·luminades. Estas a més de 300 quilòmetres, almenys l'estan, sí. Això són habitants, això són les habitants que hi ha. Llum de gas, és a dir, així l'efecte no és només les ciutats, sinó les mines. L'efecte de les mines és molt important. En el mapa anterior, per evitar buscar-lo, m'he copiat la imatge de City Spring, en esta resolució, això són 50 quilòmetres, l'observatori està en esta zona, sí, en el parc natural de Conan, bueno, té un nom així indígena, que no sé, així està l'observatori, i tot això que vegeu així són ciutats que estan, com veieu, a més de 50 quilòmetres i algunes a més de 100. Això, per exemple, són mines de carbó que estan a més de 100 quilòmetres. I una de les més brillants que se vea des de l'observatori és aquesta, sí, que està cap al nord. Això, recorde, són les zones protegides. Bé, un poc més prou, podem anar a veure Cala d'Alto, què li passa a Cala d'Alto. Tots sabem que no és un lloc preciós, perquè té la ciutat d'Almeria al costat, i ben prop, no a 300 quilòmetres. Però bueno, està molt bé perquè és en el cènic, però les vores, en aquesta imatge de Joan Mogollón, el seu projecte d'observar tota la península ibèrica i les Canàries, i veure els horitzons, doncs veu perfectament que està molt contaminat en tots els costats. Arriba fins a Múrcia i Lòrica, que són les més prop, però Almeria, Màlaga, etc. És a dir, que els grans observatoris estan molt amenaçats per la llum. Fins i tot el nostre. Tenim la Secretaria de Dades dels Somos, de la Universitat, i així l'amenaça principal és la ciutat de València, que la zona d'estiu, en direcció sud, si això és el nord, direcció sud-est, està València. Per tant, això és la ciutat de València. Allí estan els aerogeneradors, en llum roja, i per aquesta zona d'ací hauria d'estar la ciutat de Madrid. Bé, jo amb avui també va passar algunes imatges com estava l'any passat, fa 2 anys ja, en Atacama, a fer el seu projecte d'altres d'objectes de nebuloses de l'hemisferi sud, sobre la nebulosa Magallanes, però sí, es veu allà també en el fons. Això està en Sant Pedro de Atacama, una zona molt fosca, però que sempre, sempre veus les poblacions humanes en l'horitzó. Això és molt fosc, però estan allà ciutats. Bé, si no tenim estrelles en el cel, què passa? Sense l'observació del cel no haurem pogut desenvolupar l'agricultura ni navegar per els mars, perquè necessitàvem les estrelles, ni conèixer com era el sistema solar i veure l'universe expansió, com hem parlat abans, o descobrir que els humans estem fets de moltes estrelles. Això és una frase que està en la pàgina web de l'IDA, International Dark Sky Association, i que és important recordar-ho. Això ja parla un poquet i ja sé que... Ah, sí, sí, ja sé que... Bé, en Europa, què tenim en Europa? En Europa tenim una evolució bestial i que anem cap a volta més, però recordem que els grans descobriments de l'astronomia
del segle, de l'època moderna, es van fer des d'Europa. Si tenim a Galileo Galilei, que va observar Júpiter i les llunes des del seu, des del terrat de la casa que tenia en Pàdova, no va anar allà a la muntanya de Salt a veure el cel i la Via Làctea, sinó ho veia des de sa casa. I Pàdova estava a costat de Venècia i, per tant, llum segur n'hi havia, però n'hi havia llum molt tenue. Bé, la contaminació lumínica és una, un efecte que esperem que a poc la gent vagi a donar-se compte. En l'impacte que té Simpson i tots els problemes que posa davant de la societat, doncs un d'ells, un d'aquests episodis, va estar dedicat a la contaminació lumínica. Quan Lisa Simpson volia observar en el seu telescopi que s'havia comprat, el cel, i de sobte comencen allí a il·luminar tot, a posar, no sé si un poliesportiu, no sé què, molta llum, i començar a plantejar-se quin és el problema. Bé, l'efecte de la contaminació lumínica fa que la gent s'ha oblidat que existís la Via Làctea. L'efecte més bestial que he trobat és que en 1994 va haver un terratrèmol en Los Angeles, que hem parlat abans, així tinc el diari de 1994, 33 morts, molts ferits, en un terratremol de 6,6. Aquest és l'observatori... Com es diu? Aquest és el Monte Bocho. Què és? El Monte Bocho. No, jo no Monte Bocho. No m'ha recordat que no és això. Bueno, este... I és a la ciutat de Los Angeles. En aquesta foto es veu que n'hi ha molt de led blanc. I què passa? Doncs en aquest terratrèmol resulta que la ciutat en 1994 es va quedar a fosques. I molta gent van descobrir una zona blanca en el cel que passava de banda a banda. Aleshores van col·lapsar les centrals d'emergència dient què deixa banda blanca en el cel, si això era un atac a l'indígena o què era això. I clar, van tindre que dir-los que bueno, això era la Via Làctea perquè no l'havien vist en la vida. La gent no sap què és el que era la Via Làctea. Podem parlar tots, hem vist la Via Làctea perquè ens dediquem a l'astronomia, però si tu veus per la gent no sap això què és. Per tant, és un referent cultural que la gent no té. Però aquest referent cultural, abans la gent sí que el tenia, com posa allí. Resulta que la gent el tenia perquè molts refranys estan associats a l'observació del cel. Per exemple, este, que és un refrà d'Aragó, en què parla de les cabrilles són les plèiades, i de quina, a part de les plèiades, quan havien de portar les ovelles a pasturar, portar-les cap a la costa, cap a València o cap a Castelló, o quan havien de tornar-les a les terres d'Aragó. Les cabrilles a la mar, els pastores extremats, és a dir, se'n van cap a la costa. Quan deixen a la mar, quan deixen les plèiades per la mar, quan arriba l'hivern, no? Començant així, doncs avió, les taures, quan d'octubre més o menys, i per tant s'emporten les ovelles cap a la platja, cap a la mar. I quan les cabrilles estan a la sierra, és a dir, quan s'han ponent-se, és a dir, cap a l'abril, tornen i els pastores vuelven a su tierra. És a dir, són cap a l'Aragó. I Joan Amades, que és un gran costumista català, en l'any 38 va escriure un llibre dels hoteles refranys, estrella lluent, secret obert, estrelles tapades, pluja pedregades, i utilitzar les estrelles com a indicador meteorològic. Si les estrelles estan tapades, com podria estar plovent, el cel ras i estels, i en pornejant, és a dir, poca feina, més mariners, o sigui que és una mar, no estarà tranquil·la, i fa més les estrelles que les reines. És a dir, mirar les estrelles és millor que anar... Les reines seria de l'arado. De l'arado, sí. És a dir, que n'hi ha que mirar les estrelles per saber el temps que farà. És el que vol dir realment. Bé, aquesta també m'agrada molt perquè m'indica, i és de la Pibanya, que si llitges, a mi a algú no li agrada llegir les Pibanyes, però si llitges en el temps, temps actual, pots descobrir moltes coses de com era València fa 100 anys, fa 130 anys, 120 anys. Per exemple, en Canyes i Barro, que sabeu, passa l'acció en el Palmar,
doncs hi ha moltes referències astronòmiques, a part geològiques i tot, és una meravella. I n'hi ha una que em va agradar molt, hi ha una part de la Lluna, també està molt bé, però aquesta m'agrada molt perquè diu, és una escena en què els dos enamorats queden parats en una barca enmig de l'albufera i diu, la barca quedó immòbil, en medio del lago, havia cerrat la noche i no quedava altra claridad que el difuso resplandor de les estrelles que temblaven en l'aigua negra. És a dir, això actualment no es podria fer. Te quedes enmig de l'albufera i ves un cel il·luminat. És a dir, en 1904 les estrelles es veien molt bé. Ara es veuria una cosa com això, quan està en aquesta llarga exposició i ell veu un estrellet, per això de l'albufera. És a dir, que bueno, m'agrada buscar referències de la literatura per a parlar justament de cert fosc. Així tenim una d'una observació, una imatge del cel estrellat de Bangkok, nit estrellada sobre el Ròdano, i la mateixa escena sexta actualment, això és això. Així veuen les estrelles, la Osa Major, tal que siga, i així, bueno, aquesta és una dia que estava núvol, i Bangkok deia, por mi parte, no sé nada, bueno, parlaria en francès o en flamenc, no? Por mi parte, no sé nada con certeza, pero la vista de las estrellas me hace soñar. O sea, las estrellas, y volia veure el cel estrellat. Bé, tot això estaria molt bé, però ja tindríem prou problemes, en la contaminació lumínica, perquè la setmana passada apareixen aquestes coses. I això ja acaba. Com sabeu, SpaceX, l'empresa d'Elon Musk, va fer una constel·lació de satèl·lits que envoltaran la Terra, d'uns 12.000 satèl·lits, per tindre internet d'alta velocitat en qualsevol lloc de la Terra. Aleshores, ha enviat ja els primers 60 satèl·lits de col, i així, els primers dies, això és del 24 del 5, que serà la setmana passada, hi ha 60 satèl·lits, un darrere l'altre, a la posta del sol es veu brillant molt. N'hi ha gent que ha estat observant-los, per exemple, José Chambó, que és com meteorografia, l'ha estat observant aquests dies, i aquests satèl·lits a poc a poc s'han anat dispersant i cada volta que veuen menys. I he vist algunes imatges, així es veuen molt brillants, però ja he vist algunes en què han fet imatges i s'han comparat i tenien ja magnitud 5. És a dir, des de la ciutat no es veuran. Però des de zones fosques segurament es veuran. I podem fer-se coses com aquestes. Això és l'ampleia de... Així n'hi ha 20, crec que n'hi ha 20, passant per damunt d'una imatge d'astrofotografia. La gent que fa astrofotografia pot tenir problemes. No és d'un que passa per allà, que a mi el país fins i tot fa bonic. Ara són 60, passant per damunt. Això ja és el 28 del 5. Però vostès s'han dispersat i ara les òrbites s'han plantat, però estan allà. La protesta és que ja han arribat al propietari de tots els coets i promet que van a intentar solucionar que no siguin tan brillants. Que revisaran l'albedo dels diferents satèl·lits. Però per fer una idea, així de 60, però la idea és portant de 12.000. D'esta companyia, però després venen uns 4.000 de Samsung, uns 2.000 d'Amazon, etcètera, etcètera. En total pot haver 60.000 satèl·lits pegant voltes per allà. Que dins del punt de vista de l'astronomia es fotrà, això segurament, però des del punt de vista de l'eixida a l'espai, jo no sé com això està pensat, perquè ara n'hi ha satèl·lits, i les efemèrides, i pugen allà a l'estació espacial internacional no passa res, perquè sabem que no. Però si n'hi ha 60.000 serà intratable de poder eixir i que no te xoqui cap d'ells. Perquè el futur que volen és aquest. Aquesta és la idea de cobrir una malla en tota la Terra de tota la societat. Això és la idea dels megaprojectes.
de la xarxa de satèl·lits. Bé, jo crec que en això hem de continuar reivindicant la declaració de la Palma, el dret a tindre un cel nocturn no contaminat que permeti disfrutar de la contemplació del firmament i que des de considerar-se com un dret inalienable de la humanitat, equiparable als altres drets ambientals, socials i culturals. Això és un dret cultural que està parlant jo. Atendent a la incidència del desenvolupament de tots els pobles i la repercussió en la conservació de la diversitat biològica. La declaració de la Palma, que és la que hauríem d'assumir tots, fins i tot el musc i tots els... Bé, i en això apague ja jo i la... Molt bé, ja són les 10:15, escolta, molt bé.